Hola a tots, a continuació podreu seguir l'entrevista que li vaig fer a la Mariona Badenes. Ella és astrofísica, està fent el doctorat a l'MIT i tot i la seva joventut ens explicarà la seva experiència en primera persona en una estació al desert de Utah, de la Mars Society, on es practiquen les tècniques de gestió que s'hauran d'utilitzar segurament en les futures estacions marcianes. Ella, a més, de petita tenia un somni i ens explicarà com està en aquest somni, que és ser astronauta, i està en ello, que dèiem, vull dir, està fent els seus passos perquè algun dia pugui ser astronauta. Ens explicarà també el per què hi ha tan poques noies en astrofísica, en ciències en general i especialment en astrofísica, i finalment a la darrera part de l'entrevista li traurem un petit secret que ens ha volgut comentar. Recordeu que us podeu subscriure en aquest canal si us agraden els continguts i que em podeu seguir per xarxes socials sota el nom Estels i Planetes. La primera cosa que jo crec que serà superinteressant per l'audiència, lògicament, és conèixer la teva experiència des del punt de vista d'allò que vas fer per la Mars Society, amb l'estació on vas estar, diríem, confinada, o diríem-la com vulguem, i jo et volia preguntar que ens expliquis què era exactament aquella experiència. És a dir, estaves a una base de Utah, doncs quant de temps hi vas estar, què veu fer, quines eren les activitats? Sí, doncs bé, al desert de Utah, al cor del desert de Utah, als Estats Units, hi ha una estació anàloga, és a dir, una estació que serveix per replicar com seria la vida, el dia a dia, en un cor remot i extrem del sistema solar, en aquest cas Mart. I aquesta estació anàloga es coneix com a Mars Desert Research Station en anglès, o les sigles MDRS. I és una estació que està oberta la major part de l'any i que acull en períodes d'entre 2 a 3 setmanes tripulacions de fins a 5 a 7 tripulants, i aquests tripulants es coneixen com a astronautes anàlogs. Però dit això, al final són gent que no és astronauta professional, són gent que o bé són professionals de l'espai o bé són amateurs de l'espai i que decideixen reunir una tripulació, fer una sol·licitud a aquesta estació per anar-hi en un moment de l'any següent al que apliquen, i cadascun dels membres de la tripulació presenta un projecte de recerca o diversos projectes de recerca a fer durant el temps que estaran en aquest centre anàleg. Llavors, en el meu cas, jo vaig tenir l'honor, el privilegi de cocomandar, dic cocomandar perquè va ser una comandància bicèfala entre un company meu i jo, i entre els dos vam cocomandar una tripulació anomenada l'Atom 3. L'Atom perquè va ser una tripulació que va néixer arran d'una col·laboració entre Europa i Llatinoamèrica. I aquesta tripulació va comptar amb 7 persones de diferents països, Mèxic, Colòmbia, Perú, Regne Unit, Espanya, Itàlia, i cadascun tenia el seu propi perfil acadèmic i tenia els seus projectes de recerca. Llavors, en el meu cas, més enllà de ser una de les cocomandants, jo era l'astrofísica del grup, i com que l'MDRS, aquesta estació anàloga, compta amb 2 observatoris, doncs la meva feina diària com a l'astrofísica de la tripulació era fer projectes durant el dia amb un telescopi solar que té aquesta estació anàloga, i al vespre, a la nit, observar el cel nocturn amb l'altre telescopi que l'MDRS també tenia. Altres instal·lacions que hi ha allà, en primer lloc hi ha el Hub, HAB en anglès, Hub, que és una espècie de bloc cilíndric de 2 pisos. És un bloc relativament petit, de 8 metres de diàmetre, on viu la tripulació, i on cuina la tripulació, on hi ha un petit bany, i també on es preparen les sortides extravehiculars, que són aquestes sortides a l'exterior de l'estació. I res, en el primer pis hi ha el bany, i hi ha una zona per preparar les ràdios, per vestir-se amb les escafandres, amb tota la vestimenta per sortir a fora, i després es pugen unes escaletes i s'arriba al segon pis, que
que és on hi ha les habitacions de cada membre de la tripulació, que són habitacions rectangulars molt petites on només hi cap un petit llit individual. I després hi ha la zona comunitària i la petita cuina on nosaltres activàvem el menjar deshidratat per menjar-lo. I després, això és l'estructura principal, diguem, perquè és on es reuneix la tripulació en els àpats i és on es comparteix molt de temps en família, no? I després, més enllà d'aquestes estructures, per exemple, hi ha un hivernacle que s'utilitza per fer experiments de botànica o d'agricultura. Després hi ha una cúpula científica, des d'on es poden fer experiments de geologia, química, biologia. A continuació hi ha un mòdul d'enginyeria que sobretot s'utilitza per arreglar qualsevol coseta que s'hagi pogut trencar, s'utilitza per fer reparacions i aquest mòdul normalment l'utilitzen principalment els enginyers de la tripulació pels seus projectes. Per exemple, en el nostre cas teníem 2 enginyers i cadascun d'ells tenia els seus projectes, alguns dels quals estaven relacionats amb drons. I llavors, si hi havia algun problema amb els seus drons, anaven a aquest mòdul de reparació i s'estaven allà les hores que calgués per solucionar aquest obstacle. I després hi ha els 2 telescopis que he comentat, que els pot utilitzar tothom, però al principi els utilitza l'astrònom de la tripulació. I finalment hi ha uns quants rovers que a vegades els membres de la tripulació que fan una sortida extravehicular utilitzen per poder-se desplaçar a zones més remotes dintre d'aquest desert de Utah. I totes les sortides que fas, anàveu preparats per la sortida? Vull dir, anàveu amb els vestits especials? Sí, exacte. Normalment les sortides extravehiculars s'han de preparar el dia anterior. Per què? Perquè, per raons de seguretat, evidentment, i després per consultar amb la gent que està en el que anomenem centre de missió, que són gent de tot el món que es connecta a la mateixa hora, a 7 de la tarda, amb l'estació, amb nosaltres, per saber si tot anava bé i quins eren els nostres plans per al dia de demà. Doncs el que aquest centre de missió vol saber és què faràs el dia de demà i si ho faràs amb seguretat. I llavors nosaltres cada vespre havíem de presentar un pla de sortides extravehiculars, que ja podien ser durant el dia o durant la tarda, però preferiblement nosaltres fèiem durant el dia perquè nosaltres vam anar al maig i ja començava a fer bastanta calor a la tarda. Per tant, al dia intentàvem minimitzar una mica les altes temperatures. I un cop el nostre pla de sortides extravehiculars era aprovat per aquest centre de missió virtual, el que fèiem era el dia següent, abans de cada sortida, preparar-nos aproximadament amb una hora d'antelació. Ja començàvem a preparar les sortides, preparar les ràdios, preparar els GPS, agafar tots els estris necessaris per als experiments o projectes que es volguessin realitzar en aquella sortida extravehicular. I a continuació, l'etapa final és posar-se les escafandres i la vestimenta especial per sortir a l'exterior, que això t'han d'ajudar perquè són vestimentes molt pesades, d'entre 7 i 10 quilos, que consisteixen en la pròpia vestimenta i l'escafandra, però alhora també el sistema de refrigeració que portes al darrere. I això és bastant pesat. I necessites l'ajuda dels teus companys per posar-t'ho tot. Llavors, quan tot aquest temps ja s'havia esgotat, anàvem a una cambra de despressurització que igualava les temperatures amb l'exterior i l'interior del hub, d'aquest nucli, d'aquest bloc cilíndric on viu la tripulació, i allà fèiem un ritual de despressurització d'uns 3 minuts aproximadament. Llavors era molt divertit perquè la gent que es quedava dins, normalment sortíem uns 3 o 4 a l'exterior i la resta es quedaven a l'interior. Doncs els que es quedaven a l'interior vetllant per nosaltres ens ficaven música a través de les ràdios perquè aquests 3 minuts no fossin tan llargs. I a partir d'aquí s'obre aquest bloc cilíndric, s'obren les portes i tothom ja està vestit, preparat per anar a l'exterior. I normalment els primers dies fas sortides relativament a prop de la base, però a mesura que vas agafant confiança llavors ja comences a utilitzar els rovers que et permeten explorar un terreny molt més gran. I la veritat és que és molt divertit anar conduint amb el rover, amb tota la vestimenta pròpia d'un astronauta anàleg, perquè jo sempre vull recordar que al final estem a la Terra, no? I que no som astronautes professionals, per tant s'ha de fer amb la humilitat que això comporta. Però al final tu creus una mica i dius, la primera vegada que surts a l'exterior
no? I que poses el peu al terra al desert, penses, ostres, potser, no? Com es sentirien les persones que han anat a la Lluna o les persones que aterraran a Mart? I un petit detall sobre aquestes vestimentes és el fet de que no tens la mobilitat i la visió que tu tens vestint roba comú. Per què? Doncs perquè l'escafandre et limita molt la visió, tens una visió de potser uns 60 graus a dreta i a esquerra, o sigui, una visió molt limitada. No pots girar el cap amb tot el cos girant-se de 360 graus, perquè és impossible. I després la mobilitat també et manca una mica perquè portes guants, uns guants gordos que et permeten agafar les coses amb total flexibilitat i llibertat de moviment. I és una experiència. I personalment, al cap de mitja hora ja comences a notar que portes un escafandre al darrere i un sistema de refrigeració i a més fa calor i per això tens l'aire, aquest petit aire condicionat al darrere, no? Perquè no et deshidratis, però va ser... Cada sortida extravehicular era molt maca, perquè a més el terreny t'ho dona, no? És un terreny molt bonic. Realment, el que s'aprèn, el que es treu d'aquests experiments pensant en Mart, què seria? Bé, d'una banda, els centres de missions anàlogs el que et permeten és intentar testejar tecnologies i protocols que es puguin arribar potser a implementar un dia en l'exploració espacial d'un cos del sistema solar. Torno a repetir des de la humilitat que et dona la Terra, no? Treballar des de la Terra. Després, més enllà d'això, també et permet experimentar com seria el dia a dia en una missió al planeta vermell, per exemple. A nivell del menjar, el fet que els primers astronautes que arribin a Mart s'hauran de preparar per un viatge llarg en el qual no tindran segurament menjar fresc, a excepció d'ocasions comptades, com per exemple aniversaris o Nadal o cap d'any, etc. I el menjar deshidratat, almenys el que nosaltres teníem, que segur que s'allunya bastant del que potser pot arribar a crear la NASA o la ESA, doncs era un menjar poc nutritiu. Llavors nosaltres el menjàvem, però al cap d'un parell d'hores ja tornàvem a tenir gana un altre cop. I no hi havia gaire varietat. Llavors això també s'havia de gestionar, no? I en realitat el que els astronautes que arribin a Mart hauran de saber dur a la pràctica és com ser autosuficients de la Terra, amb els pocs recursos que podran arribar a tenir des de la nau. I això, doncs, repeteixo, des de la bombolla terrestre, doncs les estacions anàlogues t'ho permeten d'explorar, perquè en el fons tu estàs 2 o 3 setmanes o més al cor del desert, completament allunyat de qualsevol civilització, i per tant, si es trenca alguna cosa, a no ser que sigui una emergència molt greu, per la qual potser llavors els encarregats d'aquest centre anàleg enviarien un helicòpter per rescatar-te, doncs has d'arreglar tu el problema amb els pocs recursos que tinguis. I això és una cosa que els astronautes que arribin a Mart hauran de saber gestionar. Per posar-te un exemple, nosaltres no vam tenir cap problema greu, però sí que vam patir una fuita en el tanc d'aigua. Tu, quan entres a l'MDRS, et donen un tanc d'aigua ben gran i, en principi, et fan un refill, o sigui, te l'omplen de nou al cap d'una setmana i pico. Però, depèn molt de la tripulació, de si tens molta gent o no. Però, en general, hi ha un moment durant la missió on te'l tornen a omplir d'aigua perquè puguis aguantar bé fins a l'últim dia de la teva tripulació, la teva missió. I en el nostre cas, doncs, vam estar quasi bé una setmana sense saber que el nostre tanc d'aigua tenia una fuita. I llavors què passava? Que nosaltres utilitzàvem aigua per rentar, aigua per la dutxa, aigua per cuinar, perquè necessites aquesta aigua per activar el menjar, i cada matí i cada vespre apuntàvem la quantitat d'aigua que havíem utilitzat. I notàvem que aquesta aigua es perdia a un ritme que no era normal. I no va ser fins que ens vam adonar que vam poder solucionar aquest problema amb les petites eines que teníem a la base. I amb una missió real aquest problema seria molt més greu. Imagina't un tanc d'aigua a Mart que es peta i els astronautes deixen de tenir aigua. Clar, la Terra estarà molt lluny, no ens podrà ajudar de forma tan ràpida i directa com a nosaltres ens van
bueno, de fet vam solucionar el problema nosaltres, però la Terra és un problema que es solucionaria ben ràpid. I això no serà així en les pròximes missions espacials. Què és el més dur que recordes d'aquesta experiència? La veritat, molta gent es pensa que el confinament amb 6 altres persones doncs és potser la part més complicada, però per mi jo crec que la tripulació va ser molt professional i tots ens vam... Al final estàs preparant una missió durant, en el nostre cas, quasi bé un any. Vam estar 9 mesos preparant-la i, per tant, coneixent-nos ben bé els uns als altres. I aquest confinament amb aquestes persones, amb aquests membres de tripulació, no va ser cap problema per ningú. I la veritat no recordo cap aspecte en concret que fos realment difícil. Potser en el meu cas va ser el menjar, perquè era al principi que no te n'adones, no? Però al cap d'uns quants dies el fet de que no estàs menjant correctament comença a passar factura pel cos. Sobretot amb aquestes sortides extravehiculars que requereixen bastant d'esforç físic i requereixen d'aigua i que estiguis en bon estat de forma. I sí que recordo en algun moment de sentir-me cansada, no? De dir, ostres, aquí em falta energia. I suposo que amb els meus companys nois, doncs això era encara un problema encara més gran, no? Perquè al final ens havíem de fer racions del menjar que hi havia i potser ells haguessin pogut menjar una miqueta més que les noies. Però sí, jo crec que potser la dificultat més gran dintre d'això que et dic, que tot va anar molt bé i que realment em va sorprendre el fet que tot anés tan bé entre nosaltres, doncs va ser potser el menjar i el fet que no ens donava l'energia suficient que nosaltres necessitàvem. I a nivell personal, què t'endús d'aquesta experiència? Què t'has emportat? Bé, a nivell personal, l'experiència de contribuir a una missió amb companys i d'anar per primera vegada a un centre de missions anàlogs, a una estació anàloga. Això mai ho havia pogut fer. A nivell més acadèmic, el poder continuar amb feina relacionada amb l'astronomia i, sobretot, poder divulgar allò que anava fent a poc cada dia. De fet, vaig estar treballant amb la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, que em van ajudar econòmicament a poder finançar el meu viatge i gràcies a ells vaig poder anar allà. I a través de la meva connexió amb la Fundació doncs, vam estar treballant amb escoles i jo rebia preguntes de nens i nenes cada dia, quasi bé, i quan jo tenia internet, perquè la connexió a internet és molt limitada a l'NDRS, doncs llavors els contestava i intentava respondre les preguntes que em feien, i això va ser molt gratificant. I finalment, potser més a nivell així professional, doncs el poder liderar una missió i aprendre a gestionar tota la logística d'organitzar una tripulació i d'anar-te'n al desert i assegurar-se que tothom està bé i que tothom té una feina a fer cada dia, que ningú s'avorreix, que ningú està patint, etc. O sigui, una mica de tot, no? Des d'habilitats potser més de management, de com portar un grup, fins a temes més acadèmics, com fer projectes de recerca en astronomia al bell mig del desert i després doncs, poder contribuir una mica més amb la divulgació de la ciència, que és molt important. Anem a l'home a Mart. Com t'imagines? És a dir, ara projectem, no sé, a la dècada dels 30 o quan sigui, com t'imagines el viatge humà, el primer viatge humà a Mart? Perquè, clar, hi ha molts temes tècnics a resoldre, la distància cada 2 anys i 2 mesos tenim una distància de 7 mesos, però un cop tinguem allà l'home ja es perd aquesta configuració òptima. Com t'imagines aquesta primera missió humana a Mart? Bé, serà una missió que requerirà una preparació de molts anys i una preparació intensa a nivell físic i psicològic. Els astronautes que tinguin el privilegi d'anar a Mart hauran d'estar altament preparats per un viatge complicat a nivell tècnic i també per un viatge difícil, molt difícil a nivell psicològic, perquè en el fons estaran confinats, estaran molt lluny de la Terra i estan confinats en un vehicle relativament petit, on l'espai per viure serà limitat i no podran fer res més durant aquest viatge a Mart que està entre els membres de la tripulació i fer el dia a dia amb ells. Llavors, a part d'aquest entrenament tan intens, el que jo crec que serà és un viatge molt llarg, com has comentat, de mínim, jo crec que estem parlant d'unes missions de 2 o 3 anys,
I diria que els plans actuals de, per exemple, la NASA el que volen és bueno, al principi enviar tot l'equipament necessari per assegurar-se que les primeres tripulacions tindran el suport vital necessari per sobreviure, i un cop ja s'enviï aquest equipament i aterri correctament a la superfície del planeta vermell, doncs llavors ja s'enviarien aquests astronautes per fer les primeres missions d'exploració, que dubto que fossin missions de llarguíssima durada. O sigui, quan es pensa en Mart, jo crec que la societat tendeix a pensar en assentaments marcians, però és que abans que arribin aquests assentaments jo crec que tenim molt camí per recórrer pel que fa a l'exploració més curta de Mart, per veure com s'adapta el cos, com ens ajustem a les complicacions, als obstacles d'un viatge tan llarg i tan complicat. I ja si superem aquests primers obstacles, llavors sí que es pot arribar a pensar en assentaments, on, per exemple, la tripulació pugui viure sota terra per evitar la radiació, on potser hi hagin sistemes aquapònics per intentar fer créixer les plantes en aquest ambient tan nociu, no? D'altíssima radiació a Mart, etc. Jo crec que els primers viatges seran relativament senzills pel que fa a l'exploració de Mart. S'enviaran tripulacions per fer petites exploracions i després es retornaran de forma segura a la Terra, i ja més endavant, a poc, a mesura que tinguem més instruments, més equipament a la superfície del planeta vermell, doncs jo crec que llavors ja es podrà plantejar un possible assentament. I en aquest sentit jo crec que també serà molt clau el desenvolupament de la Gateway, del projecte Gateway de la NASA, de la ESA i d'altres països, d'aquesta col·laboració internacional entre les grans agències espacials europees. I la Gateway és aquesta infraestructura que es posarà en òrbita lunar i que servirà una mica de pont per anar a Mart i altres cossos del sistema solar, així com també per anar a explorar la Lluna, perquè la Lluna hi hem de tornar. Dels 570 i pico astronautes que hi ha hagut des de l'inici de l'exploració espacial, només 12 persones han aterrat a la Lluna, i d'aquests tots han sigut homes. O sigui que jo crec que s'ha de tornar a la Lluna reivindicant moltes coses, entre elles més representació de gènere i d'altres col·lectius, d'altres categories que potser no estan gaire representades en el món espacial. I també crec que des del punt de recerca la Lluna ens ofereix moltes coses. O sigui que per anar a Mars s'ha de passar per la Lluna, i jo crec que tant la NASA com l'Agència Espacial Europea ho entenen així. Mira, ara una pregunta que us faig a tots. Si tinguessis l'oportunitat, aniries a Mart? Jo personalment me n'anava directe ja. Me n'anava directe. Sí, però i a més la teva pregunta és bastant rellevant, perquè just aquest matí l'Agència Espacial Europea ha explicat la nova convocatòria d'astronautes, en la qual precisament busquen una representació major de les dones. I comentaven que aquesta nova classe d'astronautes segurament aniran a l'Estació Espacial Internacional i a la Lluna, potser no tant a Mart, però al final serà una nova generació d'astronautes que liderarà l'exploració europea de l'espai. I qui sap, potser un dia anar a Mart. O sigui que a mi em faria moltíssima il·lusió, però soc conscient que és una tasca monumental i una feina molt complicada, que només uns pocs poden arribar a fer. I per tant s'ha d'anar passet a passet, i si surt l'oportunitat doncs em sentiré molt agraïda, però també entenc que el procés de selecció serà molt intens i només els millors seran seleccionats, així que veiem. De moment somio amb aquest possible viatge a la Lluna o a Mart, i esperem que en un futur aquests somnis es converteixin en realitat, però bé, si no hi ha altres formes de contribuir en el sector espacial. O sigui que... Molt bé. De fet, si es compleixen això que tu dius, que hi aniran els millors, tens molts números, llavors, per anar-hi. Gràcies. Anem a parlar, acabem ja, si et sembla, Mariona, anem a parlar sobre tu, perquè també un tema de molt d'interès, i han anat sortint alguns temes, com per exemple el rol de les noies amb totes les carreres o les branques de la ciència, especialment aquestes que estem parlant, i et faré algunes preguntes relacionades amb això, que segur que la pública o l'audiència hi tindrà molt d'interès. Si fas memòria, en quin moment vas decidir que et dedicaries, que estudiaries això? És a dir, quin va ser el moment de la teva vida que vas dir, ostres, jo vull ser astrofísica? Sí, doncs m'ho pregunta molta gent i la meva resposta és sempre la mateixa, ni idea. O sigui, és una passió que sempre m'ha acompanyat des que soc ben petita.
I sí que em venen al cap moments, instàncies que segur que han conformat aquest interès, que li han donat forma i que al final l'han transformat, no?, d'un interès d'una nena petita en el cel a una professió, a una carrera i tant de bo una feina en el futur, no?, en aquest camp. Però realment és una espècie de tautologia, no?, de 1 igual a 1. L'astronomia sempre m'ha agradat i sempre m'ha acompanyat. I potser sí que el meu pare, per exemple, amb el qual veia el cel de petita, sempre m'explicava històries, doncs això segur que ha tingut un pes molt important. I després també suposo tenir el privilegi de conèixer gent que està en el meu camp, en el camp de l'astrofísica i de l'enginyeria aeroespacial i que m'ha donat l'empenta, no?, m'ha donat ànims per seguir en aquest camí i seguir els meus interessos. Perquè a vegades el camp de l'astrofísica pot semblar molt niche, no?, pot semblar molt poc pragmàtic i pot semblar que no té cap aplicació en el dia a dia de la gent, però en el fons jo crec que té molta rellevància i més ara que ens estem endinsant cap a un futur de tecnologies espacials que ens obrirà tota la porta al sistema solar. I si haguessis de dir què és el que més et fascina de l'univers, què diries? Diríem de l'univers o d'haver-te fet astrofísica, el que més et fascina, el que diries, ostres, és que jo, això... Bé, a nivell específic de camps tècnics dintre de l'astrofísica, a mi sempre m'han encantat dos branques. La branca de la cosmologia per una banda i la branca dels exoplanetes. Cosmologia és l'estudi de l'origen i l'evolució de l'univers, que és un tema que jo sempre he trobat fascinant, molt bonic, i que a més té moltes connexions amb un món que jo aprecio molt, que estimo molt, que és el món de la història de l'art. Jo crec que molts pintors, molts escultors, molts artistes s'han emmirallat, no?, amb l'univers, amb la màgia de l'univers, els misteris de l'univers per a les seves obres d'art. I de fet la connexió personal que jo tinc amb la cosmologia em ve arran d'una obra d'art del pintor Paul Gauguin, que té una obra, té un quadre que em sembla que el títol és alguna cosa així com d'on venim, on estem i cap on anem. I recordo la meva primera classe de cosmologia a la carrera, on el professor va entrar a la sala amb la velocitat d'un Fórmula 1 i de cop i volta va començar a escriure a la pissarra una fórmula d'aquestes de cosmologia superllargues i va dir, bueno, nois, avui estudiarem d'on venim, on anem i cap on anem. I això va ser el mateix dia que jo venia d'aquesta classe d'història de l'art i va ser un vincle molt bonic. I després l'altre camp que jo estimo molt és el camp dels exoplanetes, que és el que jo estudio actualment amb el meu doctorat, i és aquest camp dels planetes que orbiten una estrella diferent al nostre Sol, que orbiten fora del nostre sistema solar. I de nou, potser és perquè sóc molt romàntica, però el que trobo molt bonic del camp dels exoplanetes és que ens permet pensar en mons que són absolutament diferents al que nosaltres ens trobem aquí a la Terra. Mons completament fets de volcans de lava, mons freds, gèlids, planetes que roten molt ràpid, planetes amb quantitats de tormentes i de núvols, etc. I suposo que els dos camps, tant el de la cosmologia com el món dels exoplanetes, el que et fa és pensar en aquest conjunt d'infinites possibilitats, no?, que es poden arribar a donar en el nostre univers. Segur que has tingut també profes i tutors que t'han animat molt i que t'han ajudat. Avui, per exemple, entrevistaré una persona que admires moltíssim i que compartim l'admiració, que és l'Ignasi Ribas. I sé que suposo que ha estat una de les persones que més t'ha... No? Sí, l'Ignasi ja ho sap perquè he dit 1000 vegades i a més és que sempre que em sorgeix l'oportunitat sempre parlo d'ell perquè ell ha sigut el meu professor d'entrada i també ha sigut una espècie de pare acadèmic però també gurú espiritual, no? Perquè al camp de l'astrofísica a vegades un es pot sentir una mica sol, sobretot quan està començant, i aquí m'incloc en el grup, evidentment. I tenia gent com l'Ignasi que està allà al teu costat i que s'asseu a parlar amb tu i per donar-te consell i per guiar-te, a més de forma molt humana, no? Molt càlida, no pas des de l'arrogància d'un professor que ha fet moltes coses impressionants i que realment ja ho té tot, no?, a nivell acadèmic. Doncs bé, l'Ignasi sí, l'Ignasi pertany més a la primera categoria de gent que des de la humilitat et dona tota la seva experiència professional i personal perquè tu siguis, perquè facis bé les coses i potser no arribis a cometre els mateixos errors que ells en algun moment potser van cometre.
Així que sí, l'Ignasi l'aprecio molt i és un d'aquests mentors que a mi sempre m'han acompanyat i m'han donat ales. Per què hi ha tan poques noies encara en tema d'astrofísica? En tema de ciència en general, però sobretot en astrofísica. És una qüestió complicada. Hi ha molts factors que influencien, jo crec, la poca presència de les dones i d'altres grups minoritaris, també s'ha de dir, en els camps tècnics, concretament en el món de la física i de l'astrofísica. Sí que se sap, per exemple, als Estats Units, que és el país on jo em coneixo millor les dades, perquè estic estudiant allà, es sap que aproximadament a nivell de primària i secundària hi ha un 50% d'homes i un 50% de nenes i un 50% de nens. I aquest percentatge doncs, va baixant amb el temps. A nivell de carrera, menys d'un 30% de les dones reben... Perdó, aproximadament un 30% dels graus l'obtenen dones i aquest percentatge encara baixa més a nivell de posició de professor assistent, baixa aproximadament un 15%, i a posicions de dones catedràtiques en física i en astrofísica baixa fins a un 8%. O sigui, estem en xifres molt dolentes, no? I hi ha molts factors, jo crec, que contribueixen a aquestes males dades. Entre ells, per exemple, el conegut síndrome de l'impostor, que és aquest síndrome que pateixen moltes dones, que és una espècie de missatge mental que a vegades patim, que ens diu que estem on estem no perquè ens ho hem guanyat, no perquè ho valem, sinó perquè hem arribat allà per sort, per casualitat, perquè potser inclús hem manipulat algú perquè pensin d'alguna manera sobre nosaltres. I això afecta molt més a les dones que als homes. Un altre possible factor és, per exemple, el famós també un problema de dos cossos, que en el camp de la física és un problema que pretén desxifrar és com orbiten dos cossos al voltant d'un centre de masses comú. Però en tot aquest context de la dona en ciència, el problema dels dos cossos es refereix a quan hi ha una parella amb perfils acadèmics i al noi se li ofereix una posició acadèmica en una ciutat, a la noia se li ofereix una altra posició acadèmica en una altra ciutat i al final qui acaba normalment cedint i no acceptant una feina per tal de poder estar al mateix lloc que la seva parella és la dona. I aquí també hi ha estudis que demostren que això és així. I un altre factor que també em ve al cap, més enllà dels estereotips, evidentment, que els estereotips acaben afectant a les nenes inclús quan estan a primària i abans, des d'aproximadament als 6 anys, es veu, doncs seria la relació amb el supervisor. Si un té un supervisor que encoratja a tirar endavant, malgrat les dificultats associades, per exemple, a un programa de doctorat o un programa ja més avançat, com per exemple el postdoc, doncs aquesta persona tindrà més probabilitats de quedar-se en el món acadèmic. Però si en canvi la relació amb el supervisor o la supervisora és dolenta, és negativa, és tòxica, doncs llavors segurament aquesta dona es perdi per al camí. I bé, sí, hi ha molts factors que influencien la decisió d'una dona en abandonar el món acadèmic, dona i persona associada a col·lectius minoritaris. I malauradament doncs, és una realitat, però jo crec que a poc estem millorant. Les xifres dels anys 60 no són com les xifres d'ara, les d'ara són molt millors, però sí que la representació femenina en els camps científics no supera el 30%, jo crec. O sigui que hi ha molt camí per recórrer. I llavors, des del punt de vista de la gent jove, també rebem sempre moltes qüestions, sobretot quan vas a les escoles, de nenes i nens que, clar, es fascinen amb el que veuen, amb el que els hi expliques, i et pregunten, què haig d'estudiar jo? És a dir, què hem d'estudiar per poder viure, quan siguem més grans, per poder viure el tema de l'exploració de l'espai? Què els hi diries? En primer lloc, que desenvolupin les seves vocacions científiques i que facin una carrera relacionada amb la ciència, no? Des de la biologia i la medicina fins l'astrofísica, la física o l'enginyeria, passant per tots els camps que hi ha pel mig, Però inclús també els diria que poden estudiar lletres. Al final, el camp de l'exploració espacial també necessitarà persones amb perfils més socials, més humanistes. Potser és que a mi m'agrada molt la història de l'art i estic influenciada per això, però jo sincerament crec que l'exploració espacial necessitarà perfils molt variats, en part perquè si realment volem establir assentaments a altres coses del sistema solar, com per exemple Mart, aquests assentaments no podran estar compostos simplement per científics. Necessitaríem artistes, poetes que puguin explicar tot el que està passant.
pintors que puguin pintar la superfície marciana, el dia a dia d'allà, no? Etcètera, etcètera. Filòsofs, perquè puguin reflexionar sobre què vol dir que estiguem passejant per Mart. I, per tant, sí que els diria, home, preferiblement fes una carrera científica, però sàpigues que si la teva passió és l'art, és la filosofia, és la literatura, etcètera, etcètera, tira endavant per aquest camí perquè segur que en un futur seran disciplines que es necessitaran. De fet, l'Agència Espacial Europea o la NASA ja tenen posicions de... Per exemple, tenen una posició d'Artist in Residence, d'artista resident, perquè necessiten gent que faci visualitzacions de com serien els planetes fora del sistema solar, o perquè necessiten persones que pensin, bueno, què voldrà dir que només uns pocs puguin arribar a Mart i la major part de gent es quedi al planeta Terra, etcètera, etcètera. I res, aquí també suposo que la feina que tu fas com a divulgador científic i que jo també intento fer des de la meva bombolla, no? Humilment, doncs també és important, perquè en el fons, si no expliquem a la gent totes les opcions que hi ha perquè una nena o un nen puguin arribar a treballar en el sector espacial, doncs aquests nens i nenes no sabran cap a on anar. I aquí sempre menciono una cita que per mi és una de les meves preferides, ho va dir la Sally Ride, la primera astronauta americana. Ella va dir, "You cannot do what you cannot see." No pots fer el que no pots veure. O sigui, si tu no t'expliquen el que hi ha, no hi haurà forma de que tu vagis per un camí o un altre. I per això també és molt important la tasca de divulgació que fa gent com tu. Explica'ns algun secret. És a dir, la faig a tothom. Algun secret vol dir, ahir li deia al Guillem, dic, tio, Guillem, no expliquis un paper que estàs a punt de treure si no el vols explicar, o no expliquis, però alguna cosa que no l'has explicada gaire, que forma part dels projectes que tens que et ronden pel cap i que no et faci res d'explicar-la, vale? Que puguis explicar, de fet. Un secret? Sí. O una primícia, diríem, o una primícia. Bueno, una primícia que em sembla que només ho he comentat a una persona és que en relació a la Mars Desert Research Station, el que estic intentant fer és, de cara al 2023-2024, enviar una tripulació de dones amb perfils científics, però també amb la possibilitat de que també hi hagi perfils socials, més potser de periodistes, d'artistes, etcètera, a aquest centre anàleg, a Utah. Sobretot això ha sorgit arran del Dia de la Dona en la Ciència, aquest 11 de febrer, i intentarem que sigui possible. Pel tema Covid, la Mars Desert Research Station ja té tot ocupat de cara a aquest nou any, i justament aquest finals de gener van tancar el cicle per les sol·licituds per l'any 2022-2023, o sigui que estaríem pensant d'un projecte que passaria al cap d'uns quants anys i pels quals necessitarem suport de la societat, de medis, de gent que vulgui finançar aquesta aventura. I la idea és això, inspirar sobretot a nenes que segueixin les seves vocacions científiques, però en general també inspirar tothom, perquè l'única forma de tirar endavant serà amb aquesta col·laboració entre tots els col·lectius de la nostra societat, entre tots els perfils acadèmics que tenim i entre totes les edats, perquè molta gent limita l'exploració espacial a gent jove, però no ha de ser així. Al final, la gent que ja té tot un recorregut professional doncs és la veu de l'experiència, no? I llavors aquesta serà una missió de dones, cobrint un espectre ampli de perfils acadèmics, perfils d'edat, i amb aquest objectiu gran de poder inspirar, fer ciència i fer projectes relacionats amb el món de l'exploració espacial, concretament de Mart, però sobretot inspirar i retornar a la societat allò que la societat ens ha donat a nosaltres. Molt xulo, Mariona, molt xulo. Gràcies per compartir-ho. I l'última, per quan la Mariona astronauta? Això no ho sé, perquè, com t'he dit abans, jo m'ho prenc amb molta calma, sent molt conscient de la quantitat de persones ben capacitades per aquesta feina, i a partir d'aquí doncs, m'agafes en un moment bastant crític, perquè acabo de veure aquesta roda de premsa de l'Agència Espacial Europea i tinc els nervis a flor de pell. Però no ho sé. El primer pas serà aplicar aquesta ronda de seleccions pel nou cos d'astronautes de l'Agència Espacial Europea, i a partir d'aquí és un procés d'un any i mig. Em sembla que no diran res fins a l'octubre del 2022, no es presentaran els nous astronautes,
i és molt possible, la major part de persones no entren en aquest cost, perquè reben l'AGEA, l'Agència Espacial Europea, l'última convocatòria va rebre més de 8.000 aplicacions i només en van seleccionar que van ser 8 o 9 astronautes. O sigui, la major part de persones no ho aconsegueixen, però jo crec que l'èxit no està potser tant en si ets astronauta o no, que sí, no? Si arribes al punt final doncs és un mèrit increïble, sinó en voler aplicar i en voler-ho intentar, perquè si un es tira enrere, quan jo, per exemple, porto esperant aquest moment tota la meva vida, no? El poder aplicar per ser astronauta. I si ara jo em tiro enrere, penso en totes les paraules que he dit, aquestes nenes de que han de tirar endavant sempre i no deixar-se enfonsar per aquest síndrome de l'impostor que et diu que no ets suficientment bona per fer les coses, i he de ser consistent amb aquest missatge i intentar-ho. I segurament potser no arribo al final, és el més probable, donat aquest baixet percentatge de persones que acaben sent seleccionades, però l'important és intentar-ho i com ha dit la Samantha Cristoforetti avui, una astronauta de l'Agència Espacial Europea, doncs la major part de persones no ho aconsegueixen. Llavors, si tu no ho aconsegueixes, és una zona molt segura, no? de que t'hagin dit que no, perquè la major part de persones els han dit que no. L'important és intentar-ho, i el que sí que seria perdre la veritat és no enviar cap sol·licitud. O sigui que a partir d'aquí doncs, ho intentaré que sigui el que hagi de ser. I si no, doncs mira, continuaré treballant amb el que faig i ja està. Bravo. Estant el més a prop possible al camp de l'exploració espacial. Molt bé. Escolta'm, igual algun dia tornem a parlar i em parles des de l'estació espacial o em parles des de ser d'on, Recorda dels que estem aquí, recorda dels mortals després. Oh, i tant que sí. Sí. I això sí que per mi és molt important, tota la gent que m'ha ajudat pel camí, i tant homes com dones, i en diferents estadius de la seva carrera professional, i de tots me'n recordo molt. O sigui que els hi dono tot el meu agraïment aprofitant aquesta plataforma que em dones. Molt bé. Mariona, escolta'm, ja està. Vols afegir alguna cosa que vulguis, no sé, comentar sobre Mart, sobre que no haguem tocat i que diguis... No, ja està. De fet, t'he de deixar perquè ara tinc una altra reunió. Vale. Però res, moltes gràcies a tu per donar-me l'oportunitat de parlar amb tu i amb els teus fans. I si necessites res més per part meva, doncs no dubtis en escriure'm. Moltes gràcies de debò, Mariona, pel teu temps i per la calidesa de la informació i de la forma com tens de donar i de transmetre aquesta il·lusió que tu tens, que s'encomana molt. Merci. Moltes gràcies.